El barri de Canyet de Badalona ha celebrat aquest diumenge la Festa de la Verema, una jornada que, organitzada per la Societat Cultural L'Oliva i la parròquia de Sant Crist de Canyet, se celebra a la ciutat any rere any. Se celebra de l'any 2000 aproximadament, es portava el raïm del Penedès, perquè a partir del 1900 i pico van deixar d'haver-hi vinyes a Canyet, i a partir del 2003 la Masia Coll va tornar a sembrar cep. I a partir d'aquell moment, doncs, la Masia Coll ens porta el raïm, ens porta tots els estris per poder-ho fer, i des del 2000, que any per any s'està fent aquesta festa, que és molt bonica. Més d'un centenar de persones s'han reunit un any més als peus de l'església per participar en la popular trepitjada del raïm. Grans i petits s'han pogut descalçar-se per rememorar l'antiga manera de produir el vi. Tenim, com és lògic, el trepitjador oficial, que és un senyor de pes. I bé, primer vindrà el carro amb els dos carreters que porten el raïm, l'abocaran dintre el cub, dintre la premsa. Un cop el senyor Jordi Blanquet tingui la cosa mig trepitjar, s'hi podran afegir també nens i nenes i gent que vulgui trepitjar. Es tracta d'un acte ja consolidat a la ciutat, que ha comptat amb les actuacions dels bastoners de Canyet i l'Esbar Sant Jordi. I on s'ha pogut tastar el most, així com els vins que es cultiven a la masia badalonina de Can Coi, l'única masia de Badalona que segueix treballant la vinya. On es trepitjava abans? Fantàstic, un fort aplaudiment. Aquest any les condicions climàtiques han propiciat una collita de bona qualitat. Segons en Josep Coll, diu que la collita ha estat fantàstica. Ha estat, però molt bé. I automàticament sortirà un vi excel·lent. Els que fan la Masia Coll és un vi rosat, que és aproximadament una barreja d'un 80% de pansa blanca i després el 20% de merlot, que és el vi negre.